un any més. El quart en què l'organització de la jornada corre a càrrec de l'Associació Obrera i Cultura. Per això, volem compartir amb tots nosaltres l'orgull que suposa, per a nosaltres, haver agafat el relleu en la realització d'aquest acte. Un acte commemoratiu d'aquella desfeta d'Almansa, en què els morts no només van ser persones, sinó tota una identitat que encara avui es resisteix a desaparèixer. Hem de ser conscients que al País Valencià encara no s'ha acabat la batalla d'Almansa, ni s'ha aprofundit en la transició cap a la democràcia. Que sí, que podem votar, però res més. I no és això el que volem. Volem una democràcia plenament participativa, on tot el poble siga escoltat i cap persona se senta discriminada, marginada, per raons ideològiques. Els actuals dirigents del govern valencià són els descendents polítics ideològics de Felip V. El Borbó ens va prohibir parlar en català i Francisco Camps ha negat al poble valencià una televisió en la nostra llengua, una televisió de qualitat i verdaderament pública, que no està manipulada com ho està Canal 9. Exigim que la radiotelevisió valenciana no siga un mitjà de comunicació al servei del PP, sinó al servei de la societat, de tota la societat valenciana. Un exemple d'aquesta herència és la persecució que està patint l'Acció Cultural del País Valencià per haver creat una xarxa de repetidors que han permès durant 25 anys que al nostre territori tinguem una televisió digna en la nostra llengua. Ha de quedar clar que som molts valencians i valencianes els que volem veure TV3. Això és una realitat social i no podem tapar-la amb la censura. El tancament de TV3 és, clar i ras, una massacre cultural i identitària que ha exercit el Partit Popular des que va entrar a la Generalitat Valenciana. El govern valencià de Francisco Camps ha imposat una multa de 800.000 euros a Acció Cultural per les emissions a TV3 al País Valencià. Per això, ha encetat una campanya de suport econòmic per tal que no s'inici el període d'embargament de béns i immobles i així eliminar l'associació cultural més important de la nostra terra. Tenim a la vostra disposició vostra ajuda per valor de 5 euros per a col·laborar en el pagament de la sanció. Per últim, volem donar-vos les gràcies, una vegada més, per no oblidar el que som, per no oblidar que encara queda molt a fer, una tasca que, sens dubte, necessita tota la vostra ajuda. Ara més que mai, gràcies. Ara...